Una senda morisca recorre Castelló de Rugat. Poble de carrers ombrívols, mesquites i aljubs. Presidit per un Castelló convertit en ermita. Terra de fang i de gerres morisques, per on s'arriba a Rugat i la seua mesquita església. Als carrerons islàmics d'Aielo de Rugat. Al molí i al castell on Alzarrac preparà l'emboscar a Jaume I.